La distribuïdora de productes i solucions tecnològiques i electròniques Ingram Micro ja fa un mes que està instal·lada al Viladecans Business Park. Aquí a Viladecans tenim el centre d'empresa d'Ingram Micro per Espanya i per Portugal. Llavors està tots els departaments de finances, recursos humans, d'informàtica interna, d'atenció al client i després tota la part doncs, de venda i de màrqueting. En total som unes 200 persones. El trasllat a les noves oficines és el punt de partida de nous projectes de l'empresa. Hi ha doncs, bueno, nous reptes, com la venda a través d'internet, com utilitzar el cloud com una plataforma de distribució de la informàtica, i amb totes aquestes vies de distribució, Ingram vol tenir i té un paper de lideratge. La nostra oficina central, aquí a Viladecans, som molt optimistes perquè ens espera realment doncs, unes possibilitats de creixement enormes. I segur que l'Ajuntament i la ciutat ens apoyarà a aconseguir aquests objectius que ens hem marcat. El fet de tindre la seu ibèrica d'un dels principals distribuïdors del món de tecnologia, evidentment és una gran fita per la ciutat. A més, perquè és una empresa molt especialitzada que ofereix moltes possibilitats per treballar conjuntament també amb nosaltres, amb molts projectes, i que ens permet també estar al dia pràcticament, tenir a Viladecans les darreres novetats del sector. A part, és una empresa important, és més gent, més diversitat que s'afegeix a Viladecans, i en aquest sentit jo crec que és una molt bona notícia. Ingram Micro, multinacional nord-americana fundada el 1979, té representants en 39 països i és el distribuïdor de tecnologia més important a nivell mundial.